Al llarg dels segles han habitat sota aquest cel diverses cultures i pobles. Tots ells amb un punt en comú: l'amor a la terra i el desig de l'obtenció d'un bon vi. Han passat els anys i els homes, i l'estimació que el Penedès sent per la vinya no ha variat. El conreu de la vinya es remunta cap al segle IV abans de Crist. Va ser introduït al Penedès pels foceus, els habitants d'una petita ciutat grega de l'Àsia Menor. Però qui desperta realment la devoció pel vi és el poble romà. Àmfores púniques, premses de biga i la implantació de diferents varietats de raïm negre són proves testimonials d'aquesta dedicació. Des del Pont del Diable fins a l'Arc de Berà, el Penedès es va transformar, gràcies a la bona situació geogràfica, en el nucli central de la comercialització, tant de vins blancs com de vins negres. Tot un protagonisme que al llarg dels segles augmentà progressivament i que va culminar l'any 1872 amb el naixement del vi escumós del Penedès, el cava. Aquesta trajectòria traçada va experimentar una gran evolució just després de la crisi de la filoxera, quan la renovació dels ceps va permetre experimentar la creació de caves de gran qualitat. A l'any 1903, la família Albet s'estableix a la finca Can Vendrell. Joan Albet i Rovirosa és l'encarregat de reconstruir les vinyes que han estat malmeses per la filoxera. Replantarà peus americans i els empaltarà amb les diverses varietats existents. Una dedicació que el portarà, com a encarregat de la finca, a elaborar els seus propis vins. Comença una nova etapa en la qual es racionalitzen les tasques i es modernitzen les instal·lacions, tot un treball reconegut pels concursos oficials de vins del Penedès. Però no és fins al 1972, quan Josep Maria Albet i Noia es fa càrrec de la finca Can Vendrell, que s'introdueix el conreu ecològic de les vinyes i s'elaboren els primers vins ecològics de la península Ibèrica. Una dedicació que es consolida el 1986 amb el naixement de l'actual empresa Albet i Noia i la incorporació del seu germà Antoni i la seva mare Núria. A partir d'aquest moment, decideixen dedicar el 100% del terreny a la producció ecològica. Actualment, 76 hectàrees de vinya pròpia d'Albet i Noia cobreixen els vessants de l'extrem sud-oest de la Serra de l'Ordal. Bons sòls vinífers, rics en magnesi, que aporta frescor i longevitat als vins. Una excel·lent orientació i l'alçada de 350 metres sobre el nivell del mar, on s'ubiquen les vinyes, aconsegueixen optimitzar la qualitat del raïm que es cultiva a Can Vendrell. Chardonnay, Macabeu, Xarel·lo, Parellada, Moscatell, Viognier, Sauvignon Blanc, Ull de Llebre, Cabernet Sauvignon. Fins a 15 varietats representen l'esperit arrelat del Penedès, destacant entre totes elles la varietat Xarel·lo com l'autòctona del Penedès i base dels millors vins blancs i caves de la zona. Però què és realment el que diferencia Albet i Noia de la resta?
Sens dubte, la qualitat que només un vi ecològic pot oferir. I és que les formes de cultiu heretades de l'agricultura tradicional i la utilització d'adobs verds, orgànics i compostos garanteixen un raïm sa i sense residus químics. El cultiu ecològic busca baixos rendiments, no tan sols per conservar qualitat, sinó també per aconseguir ceps més resistents a possibles plagues. També exclou tot tipus de tractament amb productes químics o sintètics. En comptes de fer servir herbicides, pesticides o adobs, utilitza tractaments naturals que no alteren els components aromàtics del fruit. Només es permet l'ús de sals de coure i sofre per preveure possibles malalties, a la primavera, quan la vinya encara està en flor. En el cultiu ecològic, la vigilància i l'aplicació del tractament en el moment precís és primordial. En algunes vinyes es substitueixen els compostos químics per preparats biodinàmics molt efectius, a base d'argiles sulfurades, extractes de quicet, ortigues i algues marines. Fins i tot, es realitza una poda en verd per treure els pàmpols sobrants i assegurar així una adequada ventilació i una bona exposició al sol. A diferència de l'agricultura tradicional, en l'agricultura ecològica es fa l'adob en verd. Amb l'adob verd s'aconsegueix mantenir la fertilitat natural del sòl, a la vegada que potenciar l'expressió del terrer en el fruit. Cada tardor se sembra una barreja d'herbes entre les fileres de les vinyes, que aporten un equilibri de nitrogen, carboni i cel·lulosa, i a la primavera es tallen per tornar-les a incorporar com a adob verd al sòl. A finals d'estiu arriba la verema. Des de l'alba fins que es fa fosc, els treballadors d'Albet i Noia treballen la collita amb rigor. Una tria del fruit de la vinya, en el punt just de maduració, que es realitza a mà i es transporta en caixes perquè arribi al celler en òptimes condicions. Un raïm que, un cop dins el celler, es torna a triar gra a gra per garantir-ne la màxima qualitat. I és que el veritable secret d'un bon vi s'amaga darrere del millor gra.
rosats, blancs, caves... Fruits amb una inconfusible personalitat que representen la feina ben feta de 4 generacions vitícoles. Tot una tasca que el Vet i Noia ha conservat en cada una de les seves ampolles per donar a conèixer arreu del món el veritable gust del seu vi.